Jo m'has de prometre que li donaràs l'anell al meu germà. Això significarà molt per ell. Bon dia per navegar a vela, eh? Marxaràs amb la canoa després d'acomiadar-te de la nit, oi? Tu no ens ho pots fer, això. Tu no. Polseres vermelles. Ni un pas enrere. A TV3, dilluns a la nit, últim capítol de la temporada. Aconsegueix la samarreta, la polsera i el disc de Polseres Vermelles. Tota l'emoció de la sèrie sempre amb tu.